Benvingudes a La Dimensió Crítica. Som en Joan I l'Ester, i portem a terme el CEDIC. el Servei d'Assessorament en Drogues i Pantalles de la Mancomunitat del Galceran. Volem que sàpigues que et pots adreçar amb nosaltres per qüestions relacionades amb el consum de drogues o usos de pantalles. Som expertes en prevenció de temes com el consum d'alcohol, de begudes energètiques, de tabac, de cànnabis o d'altres drogues. I també et podem acompanyar en processos de ciberassetjament, ciberviolències, enganys, fraus o enganxes a les xarxes socials. O els videojocs. Pot ser que estiguis passant per un mal moment o que el teu malestar no tingui res a veure amb drogues o pantalles. Si és així, volem que sàpigues que estem aquí. També comptem amb un servei d'assessorament en salut emocional amb qui puguis trobar algú per parlar o buscar solucions. I no t'amoïnis, aquests serveis són gratuïts i confidencials i no importa ni l'edat que tinguis ni si la consulta que vols fer-nos té a veure amb tu mateixa o amb un familiar. O amics, amigues, en aquest cas ens pots trucar o enviar-nos un missatge i també el correu electrònic. Pots passar-nos a veure per l'Sputnik.